Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Benvinguts. Davant d'aquest timó hem parlat moltíssimes vegades de temes relacionats amb la gastronomia, i és que les Terres de l'Ebre és un territori en el que hi ha molt bons cuiners i molt bons productes. És per això que aquests propers dies, concretament del 12 al 14 de març, arriba a l'Ampolla Gastromar. Gastromar és un certamen especialitzat i que està relacionat amb la gastronomia, amb els bons productes, els productes de qualitat, els productes de la terra, i que a través de diferents xefs podem conèixer com es mariden, com es cuinen. Però no només això, també té una vessant científica molt destacada. Avui en parlarem, d'aquesta propera edició que, tal com els diria, arriba aquest mes de març. I d'altra banda, marxarem una miqueta més lluny, perquè saben que s'està realitzant a Barcelona el Mobile World Congress. Tenim nosaltres l'Òscar Alavedra, enginyer de telecomunicacions, que ens farà avui de reporter explicant-nos algunes de les novetats més destacades. Si els sembla, comencem, però abans de començar sempre tenim la paraula ebrenca. Aquesta paraula ebrenca que donem unes quantes pistes, donem la lletra inicial, la B baixa, entre verd i madur. La lletra B baixa és amb la que se comença aquesta paraula. Entre verd i madur. Sabeu quina és? Pues comenceu a fer les apostes, que al final del programa us ho explicarem. Comença l'Estret de Magallanes. No són unes jornades gastronòmiques, però sí que hi ha els millors restauradors, podríem dir, bueno, de nivell de tot Catalunya o fins i tot de l'estranger. No són unes jornades científiques, però sí que és veritat que sempre la part científica té una vessant important a Gastromar. És la tercera edició que arriba a l'Ampolla i que ho farà els dies 12, 13 i 14 de març. Nosaltres, per parlar d'aquesta edició, d'aquest certamen, tenim aquí a l'alcalde de l'Ampolla, precisament el Francesc Arasa, i també ens acompanya Rosina Montero, que és cap de promoció turística i que ja la vam tindre dies enrere. Benvinguts els dos. Hola. Molt bé, moltes gràcies per haver-nos convidat. Rosina, tu tornes a repetir. Sí, quan no està aquí, per tornar a parlar. O sigui, l'altra setmana parlàvem de jornades gastronòmiques, ara parlem d'un certamen que és diferent. Com definiríem Gastromar? Què és Gastromar? Gastromar, com bé tu has definit, són unes jornades gastronòmiques i científiques, no? On intentem mirar com utilitzem aquella cuina d'aprofitament, aquella cuina sostenible i aquella cuina sana. És a dir, és aquella vessant diferent al que coneixem com la cuina tradicional i la cuina de sempre, no? Tal com està corrent avui en dia amb el canvi climàtic i tota la manca de recursos que tenim, crec que hem de buscar aquesta part científica, aquella part d'aprofitament que els productes del mar es poden donar i que, per tant, hem d'estudiar-ho. I per això s'està basant de cuina i científica, que els científics ens expliquen aquella cuina que s'està fent, aquests plats que estan fent els cuiners, quina part científica pot tenir. Com podríem dir que... És a dir, fa només dues edicions que s'ha portat a terme, aquesta és la tercera. Com canvia des d'aquestes dues edicions a la tercera? Quin serà el canvi més significatiu? Sí, bueno, en principi potser va començar el primer any més tímidament, perquè era un producte que no coneixíem, que no l'havia fet per la zona, ni inclús a nivell català aquest tipus de jornades tampoc no es feien, no? I, per tant, va ser molt tímidament com vam iniciar-ho, però aquest any sí que hi ha molta més gent amb estrella Michelin, restaurant amb estrella Michelin, i científics que ens poden explicar molt bé com aquella cuina d'aprofitament, aquell producte del mar, com, per exemple, l'alga o les vetes o altre producte, o peix de roca, que diem, que sempre s'utilitzava per a fer caldo i que, en canvi, se pot tenir un altre aprofitament. I, per tant, d'aquesta manera, aquesta novetat d'explicar aquestes coses fa que, si fem això, la pressió sobre altres peixos baixa, no? I la gent potser no coneix aquest peix i se'n va al mateix producte, no? I una manera d'aquella vida encoberta, no? És a dir, si fem menys pressió al rap, al llagostí o el que sigui, en un altre producte que potser no es coneix, que té menys cost i que se pot aprofitar, automàticament el que fem és baixar la pressió a l'altre producte, però el que hem de fer és el que dèiem abans, aquest mar sostenible, aquest producte sostenible, i per tant, aquesta seria una fórmula, una sortida més natural a poder
mantindre aquesta, la producció que hi ha al mar. Rosina, aquestes jornades vosaltres s'organitzen des de l'Ajuntament de l'Ampolla, però teniu també diverses empreses, podríem dir, que col·laboren, no? Sí, sobretot l'Ajuntament és qui organitza aquest congrés i també ve a nivell de poder contactar en tot el tema de cuiners, tenim a l'empresa Repicat i, com no, la Fundació Alícia, que és la que organitza i instrumenta i posa a terme tot el tema de la part científica, per a poder parlar en cada moment de cada punt que interessa, per exemple, de tots els productes que podem aprofitar, com bé diu Paco, de l'aprofitament que tenim del mar. I a nivell turístic, tindre aquest esdeveniment fa que la gent vingui més a l'Ampolla? Sobretot, més que res, és perquè el que és la gastronomia de l'Ampolla ja està en un nivell bastant important, perquè evidentment tota la gent que ens visita i que ens pot veure per xarxes i per la televisió són cuiners d'arreu, perquè s'estan tocant temes molt importants i a més venen gent d'alt nivell, i no només a nivell de tota Catalunya, sinó l'Ampolla ja està com a un punt de referència de gastronomia, i això a nivell turístic també és important, perquè molta gent a nivell turístic també utilitza la gastronomia com per a poder moure's a l'hora de decidir on triar el destí que més li interessa. Afegim potser el que deia la Rosina, més que portar més gent aquest dia, el que fa és que crea marca, és a dir, la marca de la cuina de l'Ampolla, amb aquests restauradors que venen a un nivell, que fan unes grans explicacions i que participen gent dels propis restaurants de l'Ampolla, que venen a gaudir-ne, el que fa és que se'n parla de la cuina de l'Ampolla, se'n parla de la gastronomia i crea marca, que això és el que nosaltres volem, perquè al llarg de l'any la gent vingui a descobrir aquesta cuina, perquè l'Ampolla té molt clar que volem ser l'espai gastronòmic del Delta i crec que ho estem consolidant com a tal i ho estem lograt. Sobretot en l'àmbit de la restauració. No sé ara mateix quants de restauradors teniu a l'Ampolla, però segurament que no es perd ningú aquest esdeveniment, no? No, i sobretot tot és el que diu, és que com a llarg de l'any estem fent sempre alguna cosa a nivell gastronòmic, aquest congrés fa que sigui un punt de referència no només per a que puguin gaudir de tot això, sinó perquè és un referent a l'hora de poder veure la varietat i la diversitat que podem oferir del mar, i que l'Ampolla sigui un punt referent a l'hora que es parlin d'aquests temes és molt important. Bé, mireu, si és referent, jo llegia que vau rebre el Premi Catalunya Seafood l'any 2022. Què suposa aquest guardó? Bé, aquest certamen que s'organitzava anteriorment, se feia, no sé si ara és a Holanda o Bèlgica, i per la seva magnitud, l'any passat va venir a Barcelona, és la fira del producte del mar més important que es fa al món, juntament amb una que es fa als Estats Units, són les úniques dues que es fan a tot el món, i van donar un premi en aquesta iniciativa, que va ser la primera edició, perquè anem en aquesta línia del que és el producte del mar, com el fomentem, com el cuidem, com fem la reutilització que deia abans d'aquest producte que té menys sortida, i vam rebre aquest premi, el qual ens va satisfer molt, perquè volia dir que anem en la línia que nosaltres vam crear en la mateixa finalitat que vam crear aquest certamen. Parlem una mica de l'esdeveniment, és a dir, es porta a terme a l'Hotel Flamingo a l'Ampolla, però una mica com s'organitza? Hi ha uns dies que són concrets de, no sé, potser el dia 12 es fa algunes qüestions, el dia 13 està dedicat a unes altres, com organitzem? Sí, aquest any començaríem el dia, el diumenge per la tarda, i fer una mica una novetat. Nosaltres estem treballant, com he dit abans, amb el que és la cuina de l'ostra de l'Ampolla. L'ostra, tothom la coneix a l'Ampolla i la gaudeix moltíssim com una ostra crua, però ja fa molts anys que amb la Fundació Alícia vam crear unes receptes, vam crear una forma de cuina a l'ostra i que seguim utilitzant des dels restaurants. I aquest any el que volem fer és, el primer dia, fer que el Jeroni Castells, una estrella Michelin de les nostres terres, elabori que hi ha diferents maneres, que ens ensenyi diferents maneres de cuinar l'ostra, i on els restaurants de l'Ampolla hi participaran, és a dir, més a la sala, que pot participar més gent, però a la sala dels restaurants, perquè puguin valorar i veure com se cuina l'ostra i aquella recepta que ells puguin anar bé a la seva carta. I es valoraran si aquelles ostres cuinades les poden adaptar a la seva cuina, si no, i això seria el primer dia, inclús tenim la presència d'un pastisser molt important d'aquí també de Catalunya, que és l'Oriol Balaguer, que farà una sorpresa on ficarà el dolç amb l'ostra, i una sorpresa que no podem dir, i veurem quina relació fa entre la pastisseria i l'ostra, i això seria el primer dia. I per altres dies hi ha, com hem dit abans, les conferenciants, tant la part de científics com la part de cuiners, en una clausura molt important que vindrà el Joan Roca, com no,
cuiners del món, i també tenim que incorporem aquest any la presència de la dona al mar. Ve una l'associació està de catalana de homes del mar, de dones del mar, que ve una armadora, que ve una pescadora, que ve una biòloga, però també dona a conèixer el paper de la dona al món del mar, que bueno, potser sigui més freqüent que el pescador, com a home, no? Uh-huh. Però en aquest any invitaríem a aquesta federació perquè us puguin explicar quin paper té també i quin paper pot tenir la dona al món de la pesca. I aquestes serien les novetats, no? Aquesta part de com cuinar l'ostra del Delta, que els restaurants de l'Ampolla ja ho practiquen, i la introducció de la dona al mar. S'intercalen, és a dir, les demostracions de cuina s'intercalen amb aquestes jornades més tècniques en les que ja pues parlen aquestes dones del mar i així? Sí, hi ha dos platós i llavors ja van combinant, és a dir, mentre el científic explica alguna cosa relacionada amb la cuina que està fent el restaurador en aquell moment, i llavors es passa un moment al restaurador a veure com està cuinant-ho, i després torna a la part científica per a seguir explicant coses. Se van combinant tant la part de cuina com la part de científica. De fet, abans anteriorment estàvem veient imatges, no?, d'aquestes altres edicions de Gastromar, que una de les singularitats és que es pot veure a través del canal de YouTube, no?, a través de GastroEvents. Sí, sí, sí. Es pot veure en directe, en streaming, que tothom qui no vulgui venir o que no pugui assistir pot veure en directe al congrés cada dia i podrà veure en directe pues, bueno, com els cuiners i van intercalant entre el científic, van parlant de la peculiaritat de cada producte que s'està utilitzant i la veritat és que és un congrés molt àgil en què realment pues, pots anar veient les dues vessants i llavors la veritat és que és molt fàcil de poder gaudir i està a l'abast de tothom. Sí. La sort que tenim que, per exemple, enguany des de el tercer any, els altres anys hem tingut la problemàtica de les restriccions i tot això, i enguany serà el primer que realment podrà assistir-hi tothom i, bueno, i esperem que vinguin, que això... Sí. O sigui, el primer que tindreu molt de públic, sí, per dir-ho sí, d'alguna manera. Sí, a pesar de les restriccions, la part de l'estreaming, la part que la gent que va seguir un directe, no? Aquests sí. Tres dies, dos dies i mig, i la gent que va veure les repeticions a través del canal Terres de l'Ebre, no sé la quantitat exacta, però estem parlant de més de 20.000 seguidors al llarg d'aquests dos dies. Per tant, representa una quantitat molt important, sí. Tant en directe com després en les repeticions dels programes. Això ha tingut molt bona acollida. Per tant, a part de veure's, la gent pot vindre allí, però no s'han d'inscriure prèviament, no? Ara per ara no. No. Ara per ara mentre no. No sigui una afluència molt important, en principi no crec que enguany tampoc no sigui, no se desbordi, i per tant, de moment la gent no cal que s'inscrigui, sinó que pot assistir, pot fer acte de presència a qualsevol dels actes. O alguna persona que pot venir a veure un cuiner, una altra que pot venir cada un al que li interessi, per tant, no és que estigui tot el dia, que també pot estar-hi, però per tant, crec que de moment no cal inscriure, sinó aquella persona interessada pot assistir-hi lliurement. Com és un horari ampli, doncs suposo que la gent podrà anar triant i tampoc pensem que hi ha res. Però que, bueno, que poden venir a disfrutar-ho en directe sempre que vulguem. Escolteu, vosaltres personalment, què és el que més us agrada a nivell de cuina? El dolç, el salat? Soleu, amb tot el programa que hi ha previst, dir, jo no em perdré aquesta xerrada i alguna cosa? Dir, tots, jo, eh? Tot. A mi m'agrada el dolç i el salat. Tot, sí, no? A mi tot. A mi me sorprendrà una mica el tema de com es combina l'ostra amb tremes dolços, no? Sí, jo... això és una sorpresa que veiem que l'Oriol Balaguer que ens presenta, no? I veig que serà una sorpresa gran i que quedarem tots molt satisfets. No? I quan la cuina a mi m'agrada molt, més que l'ostra crua, m'agrada molt l'ostra cuinada. T'agrada l'ostra cuinada? Moltíssim. A mi m'agrada crua, la veritat. És que la veritat és que quedaria sorpresa dels plats que es poden arribar a fer en l'ostra, que tothom s'hi sembla... Clar, possiblement perquè no ho coneixem per prou. Això... No? Perquè el que en l'ostra cuinada, és a dir, el que has de ser capaç, que has de ser capaç de cuinar, el restaurador, que això ja ho sap fer-ho, és que l'ostra ha de tenir un toc, però no ha de perdre el sabor de l'ostra. No. És a dir, no has de ficar una ostra submergida en mostassa o en tomata i que no saps si menja el que menja, no? Ha de ser cuinada i tindre el gust de l'ostra. Llavors, aquesta combinació de sabors amb l'ostra, que no es crua, més que res per la textura. Jo pot dir que la textura de l'ostra doncs, del marisc no li agrada, no? I, en canvi, un toquet de nores de cuina i amb una bona elaboració, la veritat és que saboreixes molt els sabors de l'ostra i per la textura de la gent és millor. A vegades és això, no experimentem o no ens deixem, o no, bueno, en certa manera no experimentem perquè no havíem tingut mai la possibilitat de tindre possiblement estos chefs, que ells sí que se n'encarreguen d'experimentar, de provar, no?, i de que després mos ho puguen explicar. Però que inclús en molts restaurants de l'Ampolla sí, ja pots degustar la nostra cuinada. Eh? Avui en dia hi ha molts restaurants que fan la nostra cuinada a l'Ampolla. No, sí. Això, que molts restaurants, com estava dient l'alcalde, cada vegada estan posant l'ostra cuinada amb diferents formats i formes i podeu gaudir-la, que no només sigui crua, sinó podeu venir a qualsevol restaurant
que utilitzi l'ostra com el plat principal i podreu veure que cada un està fent els seus tocs per a poder gaudir d'aquest producte i veureu quines possibilitats té. Si jo també volia afegir, que no ho hem dit abans, és que cal destacar i vull destacar la col·laboració que tenim amb el GALP, el Grup d'Acció de Pesca de les Terres de l'Ebre, que depèn del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, que sense la seva implicació no seria possible portar a terme aquest certamen, aquestes jornades. El que passa és que, com diguem, acabem de veure aquest premi que ens va donar el Departament, perquè coincidim molt, aquestes jornades gastronòmiques i científiques van molt en la línia que té el Departament, de fer aquesta cuina més sostenible, aquesta més sana i més aprofitable. Efectivament, de cara als objectius de desenvolupament, que ara és una de les coses que s'està parlant més, aquesta vessant científica. Moltíssimes gràcies als dos, que tingueu força èxit, i a la gent, gràcies per haver vingut, i a la gent els recomanem que ho puguin seguir a través de GastroEvents, a través del YouTube, en el que Canal Terres de l'Ebre també s'hi suma, perquè és un d'aquests aconteixements importantíssims, sobretot per descobrir, per exemple, com es pot cuinar l'ostra i canviar una miqueta de menjar-la sempre crua. Marxem ara, si els hi sembla, al Mobile World Congress. És la jornada tecnològica més important del món. Viu la seva tercera edició. Ens estem referint al Mobile World Congress. Passaran unes 80.000 persones. Hi ha unes 700 empreses. I a nivell de les Terres de l'Ebre, ara mateix nosaltres tenim l'Òscar Alavedra, precisament està allí. Ja sabeu que ell el tenim aquí ja, per tant no el farem esperar. És un dels nostres col·laboradors. Òscar, benvingut. Bona tarda. Hola, bona tarda, bona tarda. Escolta'm una cosa, primer que res, explica'ns com és que estàs al Mobile World Congress. Òscar, comenta'ns. Bueno, és la fira més important del món de connectivitat mòbil i diguem que havíem d'estar. O sigui, com a empresa tecnològica, com a associació d'usuaris, com a, diguéssim, el fet de voler estar a l'última, conèixer les novetats, diguem que havíem d'estar. És un lloc on a nivell professional s'ha d'estar. Quin és l'ambient que es respira aquí? Què mos podries explicar una mica de quan arribes al Mobile World Congress, en què et trobes? Bueno, penseu que és una fira professional. Hi ha 80.000 assistents de tot el món, 200 països, hi ha 2.000 empreses. Vull dir, estem parlant d'una fira professional on se troben les novetats de cada sector tecnològic, sobretot orientat a la connectivitat, però avui en dia estem veient que el mobile s'està convertint en una fira de totes les tecnologies, tant de connectivitat com servidors, hi ha robòtica, telemedicina, robots que operen. S'hi estem trobant, diguéssim, totes les novetats dels principals fabricants i aquí és un lloc on, diguéssim, és un lloc per a fer contactes, per a empreses que ja coneixes o que vols conèixer, quedar al mobile. Tens l'oportunitat de parlar amb els responsables de les empreses que solen estar als seus països i que, si no és una videoconferència, és molt difícil accedir a ells. O sigui, diguéssim que a nivell professional és una fira de contactes i on pots veure les últimes novetats. De totes maneres, és curiós perquè també quan estàvem intentant fer aquesta connexió, sé que estaves a un estant concret i que t'han dit, no, aquí no es pot gravar. Vull dir que també les empreses tenen les seues reticències per a que es conegui una mica més. Vull dir que hi ha empreses que no deixen gravar, literalment. Bueno, justament jo pensava que era bona idea estar a l'estant més gran, que és Huawei. Huawei és un fabricant xinès que ocupa tot el pavelló 1 i pensava que era bona idea estar allí per a gravar, però bueno, jo crec que no és tant pel producte, o sigui, evidentment, ells volen que els seus productes se coneguen. Crec que és un tema més de privacitat de la gent que va per allí, no? O sigui, m'han dit amablement que sortís fora de l'estant si és que anava a gravar o és que anava a fer algun streaming. Però ja dic, no és pel tema tecnològic, justament els xinesos són els més interessats a Europa de donar-se a conèixer, que la gent utilitzi els seus productes. Recordeu que hi ha un tema important, que als Estats Units veta l'ús del material xinès, i, bueno, el qual no vol dir que no se venguin ni que Xina no vulgui donar-se a conèixer i, bueno, de fet, Huawei és un dels fabricants mundials més importants de tecnologia i aquí tots els anys és un espectacle i és un dels estants més grans i més potents que hi ha a la fira. Clar, per això entenc que l'Òscar, per això entenc que tu volies situar-te allí per a poder fer aquesta connexió. Explica'm una cosa, mos has enviat uns grafismes, també mos has enviat uns vídeos, ho anirem veient en pantalles i podrem comentar, no? Perquè no sé si
Rosalía ens pot posar la imatge del grafisme, bueno, aquest és de Som Internet, no? que com és que està aquí, evidentment, és el que estem veient, però m'ho han enviat d'altres per a recordar-nos, per exemple, el que feia referència, que Huawei és el gran fabricant xinès de tot tipus de tecnologia i que està al pavelló 1. Això ja mos ho has estat comentant, no, Òscar? Sí, fixeu-vos que a la primera pantalla que us he enviat, el lema enguany és velocitat, i que la tecnologia del futur doncs, ja la podem tocar ara. No? Fixeu-vos que aquí surt la Fundació Mobile World Capital, o sigui, a Catalunya fem els deures i entre Mobile i Mobile ja fa 10 anys que es va crear una fundació que el que fa és que entre edició i edició del Mobile se promove l'ús d'aquesta tecnologia, passen coses, se crea un ecosistema d'empreses. O sigui que el fet que fins al 2030 tinguéssim garantit el Mobile no és perquè sí, és perquè se fa la feina a nivell de contactes, d'ecosistema, de startups. El Mobile també una cosa molt interessant que surt. I en 2000... Hem tingut un petit problema amb la connexió. Ara sembla ser que tornem a recuperar. Sí, no, sí. Òscar, t'han recuperat, no, digues. Sí, són dos... No sé si serà possible recuperar-lo o no. En tot cas, sí que Òscar mos ha enviat algunes imatges d'alguns... Quan el puguem... Quan entren trucades se talla, sí. Sí, molt bé. Explica'ns. Mos has enviat també imatges d'alguns vídeos de coses que podem veure aquí, no?, precisament. Sí, he enviat vídeos, per exemple, de robots assistencials, de tema d'operacions a distància, crec. Us he enviat uns quants vídeos de lo que s'està veient aquí a nivell, diguéssim, professional, no? Aquí veiem uns robots. Els robots estos ja són per a temes de vigilància per a llocs difícils, de difícil accés. De fet, estem veient imatges d'una mena de robot, no?, que és com un gosset que va caminant. Sí. Tot això és el que vosaltres vos esteu trobant estos dies per aquí, no? Sí, a més dos tipus de robots. Este tipus de robot tipus gos que pot entrar a llocs difícils, no va, diguéssim, tipus oruga, sinó va en potes, que li permet fer inspeccions de llocs de difícil accés, no? D'empreses, tuberies, sector químic... Este és una sèrie de robots molt interessants. I hem vist també una altra gamma de robots que són més assistencials per a persones que viuen soles, per a fer acompanyament, geriàtrics, etc. Hem vist diverses marques que tenen este tipus de robot, inclús empreses d'aquí de Lleida, com el grup Saltó. Mira, ara mateix en imatges, Òscar, perquè estem així amb el tenim i no el tenim, ara en imatges estem veient precisament gent que porta ulleres. Suposo que això deu estar relacionat, no sé si amb 3D o amb quin tipus d'imatges. Sí, sí, amb ulleres, diguéssim, hi ha ulleres de realitat virtual. Això, realitat virtual. Aquí veiem exemples de telecirurgia, on a distància es pot controlar el robot que fa l'operació sense retard. Sí, aquí estem veient tot el fabricant que està fent, diguéssim, estratos de les seves ulleres, no? Hi ha tecnologia de realitat virtual, realitat augmentada, i estem veient, diguéssim, aquí, per exemple, estem el robot. Aquí veiem, per exemple, un metge que va manejant, diguéssim, les peces del robot que està operant, i al costat veiem el robot, que, bueno, està al costat, però podria estar a milers de quilòmetres o a una altra ciutat, i veiem exemples d'operacions, diguéssim, en directe, no?, que a distància poden actuar sobre el robot que opera. Això ho veiem allà aquí a la fira, i la gent pot provar-ho, hi ha metges que estan provant la sensibilitat i com van aquest tipus de robots, no?, que permeten fer aquestes operacions a distància. Quines altres coses vos pots comentar? Perquè hem vist també que hi ha els millors, o sigui, els grans operadors nacionals, igual Movistar, Vodafone, Orange, veiem que tenen també estants immensos, no? Sí, els grans operadors espanyols, per exemple, hem estat el de Movistar. Movistar té una cosa molt xula que segurament provarem al sector televisió, que és com un plató en càmeres en 360 graus al voltant teu, i d'alguna forma són platós virtuals, no? Si entres a un plató, en un croma, i la càmera el que fa és enviar la teva imatge en tres dimensions a el que seria un plató virtual. Això ho té a Movistar, estem fent proves aquest matí, i este seria un exemple molt interessant de platós virtuals, no? Si tens com una esfera, amb moltes càmeres que t'estan enfocant de tots els angles, amb un croma, i t'estan, diguéssim, traslladant la teva imatge en tres dimensions a un plató virtual. Per exemple, a Orange mos ha fet molta gràcia retransmissions de partits de futbol per a persones invidents.
Llavors hi ha com una tableta i la persona invident va seguint el partit de futbol i va veient doncs, els jugadors, la pilota inclús, a temps real, com se desenvolupa un partit, diguéssim, per a aquest tipus de persones, no? Utilitzant tecnologia de 5G inalàmbrica. També hem vist a Vodafone, Vodafone se dedica tradicionalment més al medi ambient, molt de sensoratge de boscos, de clima, o sigui, tot el tema de sensorització per a predicció de boscos, el bosc connectat, que ja vam presentar l'any passat, enguany hem vist més aparells d'aquest tipus, no? De sensoritzar el que seria l'entorn rural, no? I Vodafone doncs, té aquesta sensibilitat i els mobiles ensenyen productes en aquest sentit, no? Uh-huh. Estem veient imatges, per exemple, també d'ispassat, no? Telepresència hologràfica a temps real, retransmissions, partits de futbol per a invidents, que és el que comentaves. Sí, sí. Ispassat, per exemple, han pogut parlar amb el Jordi Hereu, que és l'antic alcalde de Barcelona, és el president d'ispassat. Ispassat també pegarà bastant fort perquè ara té una subvenció europea, de forma que a llocs on no hi ha possibilitat de tindre connexions d'internet, pues, tenen un producte nou que comercialitzaran subvencionat per a aquelles persones que no tenen accés a cap tipus d'internet. No? Zones rurals com algunes zones nostres que no poden ficar cobertura i zones del Pirineu, Aran i d'alta muntanya. No? I el passat doncs, ens ha fet molta gràcia doncs, per a parlar amb ells i poder veure que tindran un producte molt aviat per a poder utilitzar. No? Molt aquí al territori, sobretot. Òscar, estem a punt d'acabar. Me queda un minutet. Si ho haguessis de resumir... Bueno, tu ves prenent nota de tot, que després quan tornaràs ho explicarem en directe. Alguna cosa que mos vulgues explicar com a curiosa i per allà finalitzar? Sí, sí, de fet, el que us deia, no? Aquí hi ha hagut un gran debat. En este mobile, el gran debat és que la tecnologia 5G ja s'està implantant, que té un gran cost, els operadors han de canviar les antenes perquè ens arribi més velocitat, i hi ha un gran debat aquí de qui paga la festa, no? Perquè gràcies a aquesta tecnologia se n'estan aprofitant empreses de gaming, de jocs, plataformes de continguts, pel·lícules, i hi ha com una mica el pique de qui paga aquesta ampliació d'antenes per a beneficiar, o si els principals beneficiaris són plataformes de continguts, no? Durant tot el mobile ha sortit aquest debat de si les operadores demanaven ajuda per a poder desplegar el que serien les noves antenes de tecnologia 5G. A nivell tecnològic, doncs, hem vist, per exemple, el 5,5G i el 6G. O sigui, aquí s'està presentant ja el futur, no? Com serà el 6G d'aquí 5-6 anys, com serà el 5,5G que ja està previst d'aquí 2 anys, els wifis, doncs, wifi 7, wifi 8, que encara no es pot comprar a la botiga, doncs aquí ja tens models de prova, prototipos, per a provar aquesta tecnologia. O sigui, estàs veient una miqueta el futur 3-4 anys vista, no? De les proves pilots que estan fent. D'acord. I el que és espectacular, ja dic, és el pavelló 8, amb 500 empreses startups catalanes, petites empreses que fan productes, que volen donar-se a conèixer, i que veus que aquí és un punt de trobada per a totes elles, no? Òscar... Sí, me quedaria en això. Sí. En això mos quedem perquè ja no tenim temps per res més. Moltíssimes gràcies i ens tornem a trobar aquí al plató. Gràcies per aquesta connexió des del Mobile World Congress. I nosaltres acabem amb la paraula ebrenca, que com sempre, ja saben que sempre a l'inici del programa els hi expliquem, els hi donem quatre dades d'aquesta... De moment encara tenim a l'Òscar aquí. Els hi donem quatre dades d'aquesta paraula ebrenca que començava amb la lletra... Bé, amb la lletra B baixa, entre verd i madur. Està verós, eh? Està verós o està verosa. És veritat, aquesta peça de fruita està verós o està verosa. Així, d'aquesta manera, posem el punt i final. Demà més, seguim.